Hola, en aquest tutorial veurem com crear grups dins d'un curs Moodle. Els grups dins d'un curs Moodle són una eina valuosa i versàtil per a l'organització i gestió de cursos en línia. El fet de crear un únic curs Moodle per nivell amb diferents grups evita haver de duplicar esforços en la creació i edició de cursos. Aquest és un primer avantatge. El segon, o un altre avantatge important, és que optimitza l'ús de l'espai al servidor, ja que el mateix curs no està repetit ocupant el doble d'espai. A continuació veurem com crear grups diferents dins d'un mateix curs Moodle i com crear claus d'autoinscripció als diferents grups. Aquí estic situada dins de la meva sessió, als meus cursos, i seleccionaré aquest curs. Tinc dos cursos que faran el mateix nivell, per tant, utilitzaré el mateix curs Moodle amb dos grups diferents. Per poder crear aquests dos grups hem d'anar primer a Paràmetres. A continuació, per defecte sempre a grups posa sense grups. Jo marcaré grups separats. Aquest paràmetre té tres opcions. Sense grups està marcat sempre per defecte. Grups separats significa que cada membre d'un grup veu només el seu grup i els altres són invisibles. Grups visibles és que cada membre d'un grup treballa dins del seu propi grup, però pot veure també els altres grups. Això cadascú pot fer la selecció que vulgui. D'acord? Des als canvis i anem a continuació a participants. A participants hem d'obrir aquesta pestanya i seleccionar grups. Aquí a grups tenim la possibilitat de crear grups. Crearé el primer grup. Aquest és el nom del primer grup, que és un grup semipresencial, i a continuació posaré una clau d'inscripció per a aquest grup, per tots els membres d'aquest grup. Bé, aquest grup ja té aquesta clau d'accés. Amb aquesta clau d'accés poden tenir accés al curs Moodle, però directament al seu grup dins d'aquest curs Moodle. Des als canvis, i ara crearé el segon grup. Bé, ja he posat el nom del segon grup i una clau d'autoinscripció dins d'aquest grup. Des als canvis, ja tenim dos grups creats. Es pot crear un tercer grup també. Si una persona té un curs Moodle i té 3 cursos diferents, doncs pot crear 3 cursos també. Bé, ara el següent pas molt important és que hem d'anar aquí on posa mètodes d'inscripció. A mètodes d'inscripció tenim 3 possibilitats, les inscripcions manuals i l'autoinscripció de l'alumnat. Aquestes claus d'autoinscripció dins els grups hem de clicar aquí a la dreta, obrir, i per defecte, on posa utilitza les claus d'inscripció del grup, per defecte està sempre posat que no. Si nosaltres hem creat claus d'autoinscripció dins de grups concrets, doncs hem de posar que sí, perquè si no, no funcionen. D'acord? Això és molt important i desa els canvis. Bé, ara els alumnes es poden inscriure manualment dins d'aquest curs i també hi ha la possibilitat de que nosaltres puguem inscriure, buscar un alumne que ja té un compte a la EOI, aquest alumne, que és un alumne fictici, i el podem inscriure nosaltres manualment i després podem aquí seleccionar el grup. Si jo poso Ale,
ja em sortiran els 2 grups que acabo de crear. Vull que estigui aquí, aquest grup, i ho guardem. ¿Vale? Si l'alumna Armina Avellaners fes l'autoinscripció, entraria automàticament dins d'aquest grup. Bé, això seria el més important sobre el tema de com crear aquests grups. Bé, espero que hagi quedat molt clar tot. Un salut. Adeu.